Y por seguir, les presentem la película Oja y el curt que vendrá después de la película Una caja cerrada. La película Oja es producida por Netflix y estrenada a la mateixa plataforma. Bong Joon, no sé si lo dije, pero bueno. Bong Joon-ho, gracias. Para eso son dos. Es, sens dubte, un dels cineastes coreans més celebrats dels últims anys. Destaquem Memories of Murder, The Host y Mother. Amb Snowpiercer, va ir també amb Va fer el salt a les grans produccions internacionals. I avui no ha pogut ser nosaltres, però bueno, deixem amb Okja i també... Curt Una caja cerrada. Que projectarem després de la pel·lícula. Disfruteu molt de tot, sigueu feliços i ens veiem més tard. Fins després!